És un plaer presentar un nou diàleg de l'ANACS, el número 16, si no m'equivoco. L'ANACS organitza aquests diàlegs entorn a la cultura catalana amb l'ajut de l'Institut Ramon Llull i per això volia agrair doncs, a l'ANACS i a l'Institut Ramon Llull el seu suport. També volia agrair a l'Anna Casas, secretària de l'ANACS, el seu ajut amb l'organització d'aquest diàleg i a la Junta també pel seu suport. Recordeu que els diàlegs són gravats i penjats a la pàgina web de l'ANACS. En Francesc i jo xerrarem durant una estona i deixarem temps al final perquè pugueu fer preguntes que o bé podeu escriure al xat o en qualsevol moment de la conversa o bé preguntar en persona al final aixecant la mà electrònica perquè us puguem veure. Jo sóc l'Olga Sendra Ferrer, professora d'Estudis Ibèrics a Wesleyan University i avui farem aquest diàleg amb en Francesc Pollock sobre l'obra de la fotògrafa catalana Colita. Moltes gràcies, Francesc, per estar aquí amb nosaltres. Hola, Ah, bon dia a tots i totes. En Francesc Pollock és escultor i dissenyador format a l'Escola Massana i la Facultat de Belles Arts de Sant Jordi de Barcelona, ciutat on resideix. Durant la seva etapa formativa i en paral·lel realitza treballs per a Televisió Espanyola, entre altres Juego de Niños, i en teatre com a dissenyador de vestuari, escenografia i ajudant de direcció a la companyia Enric Major i a la companyia Flotats. En l'àmbit de l'escultura, a més d'impartir classes, ha realitzat exposicions individuals i col·lectives i també obra pública. Per exemple, l'estàtua de Carmen Amaya a la plaça Forgas de Begur. Funda el seu estudi, Pollock Disseny, als anys 90, des d'on realitza treballs de branding, imatge corporativa, editorial i interiorisme per a diverses institucions i empreses privades. A l'àmbit del disseny editorial, per encàrrec d'Anna Maria Moix, dissenya el nou segell de l'editorial Bruguera i crea les seves col·leccions d'assaig, narrativa i poesia. En diferents estudis d'arquitectura realitza el disseny gràfic i catàleg per exposicions com la Catalunya Paisatge, a la Fundació Caixa Catalunya La Pedrera, o Habitar el Presente al Ministeri d'Habitatge a Madrid. Amb l'Escola d'Arquitectura de Barcelona realitza publicacions, llibres, revistes i divers material de comunicació i grafisme. Coneix a la fotògrafa Colita el 1983 i des de llavors es crea entre ells un vincle d'amistat i col·laboració professional, sent aquesta una figura fonamental a la seva vida. Realitza per a ella llibres com Carmen Amaya 1963, Taranta, Agosto, Luto i Ausencia, La meva cançó, o catàlegs com Colita Flamenco, així com la recuperació i disseny del llibre Antifèmina, recentment publicat i del qual parlarem avui. A més, ha comissariat per a ella diverses exposicions. Bestiario al Museu de Zoologia de Barcelona, Ojo Colita a la Galeria Fernández Brasso Foto España a Madrid, Colita Flamenc, El viaje sin fin, al Palacio de Carles V a l'Alhambra de Granada i també al Teatre Espanyol de Madrid. El 2005 dissenya la web Colita Fotografia i a través de diverses remodelacions ha anat ampliant amb nombrós material gràfic i d'arxiu per fer arribar la seva feina al màxim de persones i entitats interessades en el treball de la Colita. Ha tingut l'honor i la tristesa de comissariar l'exposició antifèmina per al Cercle de Belles Arts de Madrid en col·laboració amb la Fàbrica, que es va inaugurar al febrer del 2024, 2 mesos després de la mort de la Colita, el 31 de desembre de 2023, i que recorrerà a diferents ciutats d'Espanya al llarg dels pròxims 3 anys. Fruit d'aquestes col·laboracions, entesa i amistat, és l'arribada al seu estudi de l'Arxiu Colita Fotografia, que actualment dirigeix i gestiona sent hereu dels seus drets per difondre l'obra de la gran fotògrafa. De nou, Francesc, és un veritable plaer tenir-te aquí. Em fa molta il·lusió poder parlar amb tu avui. Moltes gràcies. Tot i que l'obra de la Colita és molt coneguda, què et sembla si fem una presentació del seu treball per recuperar aquelles imatges o moments més emblemàtics de la seva carrera? Molt bé. Bon dia a tothom. És un plaer estar aquí a l'ANACS, al North American Catalan Society.
compartint amb vosaltres, doncs, per mi, a part d'una grandíssima fotògrafa, un ser excepcional, i una amiga, germana, mare, companya, confident, etc etc. És molt difícil no emocionar-me encara una mica parlant d'ella perquè, doncs, bé, hem estat junts durant els darrers 43 anys i ha sigut una persona fonamental en la meva vida. Dit això, vaig a parlar una mica, doncs, de la seva figura com a fotògrafa. Barcelonina, abans que res, nascuda en una família clàssicament burgesa, catalana, de pare enginyer d'aigües de l'Ajuntament de Barcelona i de mare canària, de la Laguna, concretament. Polita neix a Barcelona, és una dona que la influència d'aquestes dues branques, no, dins de la seva família li atorga unes característiques especials, doncs, a la seva formació, no? Com a tal. La sang catalana de 7 o 8 generacions corre per les seves venes, però també la sang guanxe, que deia ella, no? Hi era, no? I llavors aquesta cosa mestissa de la Colita la va fer una persona amb una gran capacitat de comunicació i amb una intel·ligència natural, òbviament, no? que es manifesta a través de la seva obra. Colita i la seva obra són dues coses que no poden anar separades. Ella sempre deia que la fotografia és del que mira, no? I del que entén el que està veient i escolleix. Ella se n'adona des de molt petita, quan el seu pare per primera vegada li regala una càmera de baquelita als estius que passava a la Garriga i fa fotografies, doncs, clàssicament familiars, no? Els pares, la gosseta, la tieta, l'armari, les flors, les plantes. Després al col·legi té les seves amigues. Ella sempre deia... Les meves amigues sempre em deien que fes jo les fotos, perquè quan les anaven a fer deien que las haga Colita, que siempre le salen bien. A Colita ja li sortien les fotografies, no? I això és un do. I no és una qüestió de tècnica. Ella sempre ho deia. Evidentment, va aprendre i va aprendre dels millors, sempre d'una manera absolutament autodidacta. No va anar a cap escola ni res. Ella sempre deia que va aprendre del contacte dels altres fotògrafs i va tenir la sort de molt aviat contactar amb els millors, per què no dir-ho d'aquesta manera. Els seus estius a la Garriga resulta que hi havia un noi una mica més gran que ella, que es deia Oriol Maspons, que és un dels grans fotògrafs d'aquest país. A través de l'Oriol, ella veu, entra en el món de la fotografia, observant com ell de la fotografia ha fet la seva professió. A Barcelona queden i a través de l'Oriol coneix el Xavier Miseracs, coneix el Leopoldo Pomés, coneix el pare de tots ells, d'alguna manera, que és en Francesc Català Roca. No? Déu-n'hi-do, no? Per tenir 18 anys, 17-18 anys i tenir contacte amb totes aquestes persones. Les seves ganes de fotografiar la porten a treballar amb el Xavier Miseracs al seu estudi durant un any
on fa de tot, des de proves de llum, portar l'arxiu, tirar còpies, etc. I ell aquí aprèn a poc l'ofici. Se n'adona que amb aquest ofici, amb aquesta cosa que a ella li agrada tant, es pot guanyar la vida. A partir d'aquí, doncs bé, el tarannà de la Colita comença bàsicament quan a través d'aquesta gent i d'un amic que coneix que es diu Paco Revés, que és una persona fonamental a la seva vida, que era una mena de traginador que posava en contacte amb gent, venia a art, era representant d'artistes flamencs, etc. Li dona, per primer, se n'adona que aquesta noia és bona i li dona la possibilitat de fer la figuració dels Tarantos, que és una pel·lícula que fa Rovira Veleta a Barcelona i on, per fer aquesta mena de Romeo i Julieta, portat al món gità que existia a Barcelona, en els barris de Montjuïc, com el Somorrostro, a la platja, ella fa la figuració. Per què parlo d'això? Parlo d'això perquè aquestes són les primeres fotografies professionals que fa la Colita i al mateix temps, quan ella fa la figuració pel director fotografiant els gitanos en el seu món, perquè el director escollís i pogués seleccionar la gent que volia en aquesta pel·lícula. Clar, les fotografies són magnífiques. Ja hi era el seu ull, no? Ja hi era la seva capacitat de descobriment, de connexió amb tota aquesta gent. Ja té criteris molt clars. No fotografia la misèria hi és allà, però busca, perquè hi és l'alegria, la capacitat de connectar de tota aquesta gent i conèixer un personatge fonamental dins de la pel·lícula, que és Carmen Amaya. Carmen Amaya, ella, quan comença la pel·lícula, la Colita no és foto fija, molta gent es pensa que ho era la foto fixa d'aquesta pel·lícula, però no, ella, com havia fet la figuració, doncs va anar al rodatge. I en el rodatge, doncs, el fotofixa en un moment donat va dir que em treguin aquesta nena que m'està marejant molt i fa unes fotografies molt bones, no? Bueno, Carmen Amaya li compra per primera vegada una col·lecció de fotografies. Ella li ensenya i diu, jo te les compro. A partir d'aquí comença la seva carrera, diguéssim, professional. A través d'aquest món, que és flamenc, però que és català, amb una dona que es diu Carmen Amaya, que neix al Somorrostro, avui Vila Olímpica de Barcelona, i amb una sèrie de gent catalana d'arrels gitanes que viuen amb tota aquesta, al mateix temps, en aquest moment en què Barcelona s'està expandint, no? I industrialment doncs està creixent. Aquests són els seus inicis. A partir d'aquí, la Colita fa un recorregut tant pel món del flamenco com per diferents mons, com són... Al estar en aquest grup de tota aquesta gent, entra en contacte amb un grup de gent de la famosa Goix Divin, fotografiant els professionals, fotografiant-los a Boccaccio, que, com sempre, no, tots aquests grups que es formen de forma espontània i que ni tan sols saben que són un grup, solen ser persones que, curiosament, es troben a algun lloc. En aquest cas, el lloc era aquest, no? Des de Boccaccio doncs, passa moltes coses, no? Conèixer tota la
la Beautiful People de Barcelona o a tota la gent que ja es trobava, des d'arquitectes, escriptors, etc. En un moment, malgrat el franquisme, el tardofranquisme que estan vivint, molt efervescent, no? On, a més, Barcelona viu el boom latinoamericano, amb personatges com Gabriel García Márquez, Mario Vargas Llosa, etc., que estaven vivint tots aquí en aquesta ciutat. La Colita forma part d'aquest grup, no només es fotografia, sinó que d'alguna manera ella també és un personatge. No només va i fa unes fotografies, sinó que comparteix amb ells tots aquests moments, ja siguin festius, alegres, no alegres, de tot tipus, no? I aleshores, des d'aquí té l'oportunitat d'entrar en contacte amb tota aquesta gent. Sobre aquesta època, ella fa la seva primera exposició a Barcelona, que es va fer a la Sala Xalà, que era una sala que estava a Rambla Catalunya i que al mateix temps a la part de dalt, a planta carrer, era una botiga enorme de fotografia i a la planta baixa era una sala d'exposicions. Ella fa la seva primera exposició que es deia La Gauche qui rit, perquè amb l'Oriol Regàs, que era el director i creador de la Sala Boccaccio, reien molt perquè deia, no, ens diuen la Gauche divine, no? És un terme que va adjudicar el Joan de Sagarra, que molt afrancesat per la seva part. Però qui és la Gauche divine, no? Aleshores ella tenia fotografies de molta gent, de les que anaven allà, i vam fer una llista, no? I d'altres va fer algunes fotografies. Vam fer aquesta exposició que havia de durar 2 dies, es va inaugurar, era l'any 73, i es va inaugurar molt bé i l'endemà s'havia... Però a l'acabar va venir la policia i la va tancar. La va tancar bàsicament pel nom, no? Perquè es deia la Gauche qui rit, no? Contenia la paraula màgica, no? Per la policia de l'època, que era la gauche, no? La izquierda, quan era bàsicament una exposició que feia un club d'ull a aquest sobrenom que els havien col·locat i al mateix temps, parafrasejant la vache qui rit, no? Van col·locar la gauche qui rit, no? I que es diverteix, que treballa, que fa el que li agrada, i que es diverteix, però que a les 8 del matí estaven tots al peu del canó treballant, com després es va demostrar, no? En el món de l'arquitectura, Ricardo Bofill, Oriol Buigas, en el món de la literatura, doncs, Vázquez Montalbán, etc. Els Goytisolo, la família Goytisolo, Elsa Peretti en el món del disseny, Quino, o sigui, per allà es movia tota la gent i era un lloc on es trobaven. No? Vam fer aquesta exposició i no es va poder fer el segon dia, perquè era senzillament una exposició de 2 dies i aquesta és la seva primera exposició. A partir d'aquí, doncs la Colita viu en allà també moments importants, treballant per diaris també, fent premsa, participant a fets com la tancada en Montserrat, que són els darrers cops del franquisme, cap al 75, i després arriba, no sé si m'estic allargant massa, si no m'ho diré. A partir del 75 doncs s'entra amb l'Espanya mort Franco i obrim el període de la transició, no? Que és pròpiament dita doncs, des del 75 fins al 83, 84, no? Que d'alguna manera, doncs, amb el cop d'estat que es va produir a Madrid, doncs,
d'alguna manera s'acaba aquest, no? I ens adonem que això és seriós i que hem començat una democràcia, però el món doncs dictatorial d'alguna manera viu, no? I sustenta la política fins aleshores. No? En tota aquesta època ella actua com a fotògrafa de moviments feministes, participa en la creació de la primera revista espanyola feminista, que és Vindicació Feminista, que es fa aquí a Barcelona, que dura aproximadament uns 2 anys i que arriba a tenir uns 22-23 números, i on ella era la directora, diguéssim, de fotografia. No? Allà doncs hi era la Carmen Alcalde, Ana Maria Moix, és a dir, hi havia tota una sèrie de dones. En aquella època també es produeixen els primers congressos de la dona, ella els segueix, els fotografia i participa, no? de tot aquest moviment, no només fotografiant, sinó recolzant i donant imatge perquè hi hagi una cosa tan important, com deia sempre, que és que hi hagi memòria. Que és un tema per ella molt importantíssim. No? Ella sempre frasejava una frase d'Erika Jong, una feminista, que deia que la memòria no es convierte en seres humanos. És necessària i ella, a part de capturar tot això, doncs treballa per aquesta memòria. No? Surt de la transició entre aquesta Espanya democràtica, aquests ajuntaments democràtics. Ella també, doncs, com us he dit, està a la tancada de Montserrat, això va ser abans. Després fotografia la mort de Franco. Què fa la Colita? Clar, vivim en una època que no hi havia xarxes, no hi havia telèfons mòbils, no hi havia res, i agafa les seves càmeres i baixa on? A les Rambles, no? Que era el gran telèfon mòbil a l'època, a fotografiar els quioscos, no? Famosos, on hi havia sobretot un ròtol importantíssim que era Franco ha muerto. No? D'aquí, Diario 16 li demana d'anar a Madrid per fotografiar el dol de Madrid i l'enterrament de Franco i també en aquells 3 dies, no? La proclamació del rei Joan Carles I. Carmen Rico Godoy la truca i li diu: vine tu perquè aquí la gent del carrer coneix els nostres periodistes i els ànims estan molt exaltats. No? Tu ets una fotògrafa de Barcelona, et coneixem dins de l'àmbit professional, però no ets coneguda, diguéssim, al carrer, aquí a Madrid, etc. Ella fa la seva bossa, agafa una gabardina, es planta aquí una bandera espanyola així de grossa i se'n va cap allà, aixeca el braç i va fent fotografies. No? Curiosament, tot aquest material que va ser per diaris ha estat la darrera publicació que hem fet de la Colita per la col·lecció Ojos de Buey i que es diu Franco ha muerto, precisament, no? Perquè aquestes fotografies s'havien vist. Material molt interessant. Durant la posttransició, doncs la Colita fotografia moltíssim també pels ajuntaments democràtics de Catalunya, per el Prat de Llobregat. La Colita és una dona que políticament s'expressa, és una dona d'esquerres, en aquella època socialista amb carnet, i és, no? Dona la cara i es significa. No? Treballa amb tots aquests ajuntaments, parla de tots aquests jocs,
entremig col·labora, perquè a la Colita li agrada molt col·laborar amb altres fotògrafs i fotògrafes. En aquell moment es fa bastant amiga de Pilar Aymerich, que és una de les fotògrafes una mica més jove que la Colita, però que també és una dona feminista i una dona fotògrafa, també que treballa al blanc i negre i fan llibres a la Limón com els cementiris de Barcelona o l'Eixample de Barcelona, on d'alguna manera continua treballant la memòria. La Colita sempre es va definir com a fotoperiodista. Interessava tot, l'actualitat, la cultura, l'art, la política, els costums, el folclor, tot, tot. Ella no va construir un corpus per ser una fotògrafa que es dedicava a X, no? Ella és una dona que fotografia tot el que li interessa, tot el que passa a la seva ciutat. Només durant un any ella va marxar de Barcelona, que va anar a Madrid i a l'agost ella sempre explicava que va creuar la Castellana i va caure un bany de calor insuportable i va dir, esto no es lo mío, me'n vaig cap a Barcelona, que necessito el mar. No? I, bueno, i aleshores, això, no? Ella ho fotografia tot i bé, aquest és el seu llegat. De fet, més de... És que com crec que m'estic allargant, més de 79 publicacions pròpies, compartides, com he dit abans, algunes compartides tant amb el Xavier Miserats com l'Oriol Maspons o el Leopoldo Pomés, i algú altre, el Paco Elvira, alguns altres fotògrafs, però bàsicament aquests, més de 79 publicacions, més de 50 exposicions, té obra doncs, al Museu Nacional de Catalunya, a l'Arxiu Nacional de Catalunya, té obra al MACBA, té obra al Reina Sofia, etc etc. De tota manera, la Colita jo crec que és una fotògrafa encara per descobrir, perquè és moltíssima la quantitat i la varietat i la qualitat. I no em poso vermell, és així. És un descobriment constant. Jo la conec, vaig viure la meitat de la seva part de treball. Quan jo la conec al 83, ella porta 20 anys treballant, li queden 24 anys de feina. Jo els comparteixo amb ella, vaig sortir moltíssim acompanyant-la doncs, a veure com fotografiava, com captava, com ho feia. I bueno, vaig ser conscient de la seva forma de fer, de la seva forma de treballar, una dona incansable que no va parar durant tot aquell any. De fet, ella deixa de forma molt radical la fotografia el 2005 i diu s'ha acabat. I quan diu s'ha acabat, és s'ha acabat. No fa més. Va tenir proposicions de tot tipus, doncs des del Prado, des de fer coses realment magnífiques. I tant com retrat com altre tipus de fotografia, però ella va dir no, m'he secat. He dit i he fet de forma exhaustiva, tinc un nivell i era molt física, no? Una dona molt física, que treballava no amb el clic, treballava amb tot el seu cos. No? O sigui,
gambava, pujava, baixava, o sigui, físicament es movia per trobar aquesta fotografia d'una forma ràpida i sabent molt bé què és el que volia. A vegades el trobava, òbviament, i a vegades no. Curiosament, moltes vegades que jo anava amb ella, li sentia una cosa que em feia molt... cridava l'atenció, no? Deia, clar, que ho feia amb l'alca i deia, ja està, és mia, ya lo tengo, no? Bueno, no sé. No, no, molt bé, no, estic totalment d'acord, no? És un treball fascinant. I entre tot el que ha fet, Digues, digues. no dic que entre tot el que ha fet, trobo que mereix esmena, no, no, que, no només perquè sigui l'únic que ho mereix, però sobretot trobo que és molt destacable el treball que va fer amb Antifèmina, no? Tornant a aquest moment de la transició, a aquest moment dels vincles amb el feminisme, sobretot pel que va suposar en aquell moment i pel que va suposar, pel que suposa encara ara, no? I, bueno, per aquells que no ho saben, Antifèmina va ser publicat el 1977 i censurat gairebé de seguida, com a l'exposició de l'agost divin, pràcticament. El llibre no es va tornar a editar fins al 2021 i potser ens podries parlar una mica d'aquest treball, no? De la seva significació, del que va suposar reeditar-lo conjuntament amb la Colita 40 anys després de que estigués parat. Sí? Aquest llibre el fan Colita i Maria Aurelia Capmany, amb la que era amiga i col·laborava moltíssim. L'havia fotografiada a l'estudi, a casa seva es coneixien. La Maria Aurelia doncs, també treballava a la revista Vindicación Feminista, escrivia articles, etc. I en aquell moment en què estaven doncs, d'eufòria feminista, d'alguna manera, per fi podem ser, podem denunciar, per fi podem vindicar, no? Aquí la paraula, no? Vindicar-nos com a dones, intentar doncs, posar sobre la taula tota una sèrie de fets que ens impedeixen doncs, arribar al que hem d'arribar, no? Avui en dia encara, que és ser iguals, no? Homes i dones. Aleshores, elles van estar en contacte, clar, la Maria Aurelia va veure a través de les fotografies que la Colita portava constantment a la revista, unes fetes, altres que venien del seu arxiu, i la Colita sempre explicava l'anècdota, no? Diu, ens van veure al forn, que vivien al costat, al carrer Mallorca, i diu, i la Maria Aurelia em va dir, escolta'm, tu tens moltes fotos de dones, cada vegada que de fer alguna cosa tu apareixes en una fotografia. Diu, sí, clar, diu, jo les he estat fotografiant des que vaig començar, perquè la Colita ja fa... És a dir, el maco d'aquest llibre és que les fotografies de la Colita no són fotografies fetes per aquest llibre. Només hi ha un capítol que la Colita surt per fer aquest llibre. Totes les altres pertanyen al seu arxiu i són fotografies que ella ja té fetes des de l'any 63 fins l'any 75. Llavors la Maria Aurelia li va proposar de fer un llibre perquè diu, en aquest moment tinc una amiga, editora nacional, podríem fer aquest llibre, proposar-lo. Primer intentem fer-ho aquí, a Catalunya, no? A Barcelona. I fem un llibre sobre els diferents estats de la dona, no? La bellesa, la joventut, casar-se, ser model, el món gitano, i com l'objecte, la dona objecte, la dona... Per què no parlem de tot això, no? Aleshores, molt bé, elles van anar a l'estudi de la Colita,
Diu, i el llibre es va fer així, es va fer sobre una taula, tenia la colita del seu estudi, on la Maria Aurelia amb la seva màquina anava escrivint i la colita anava tenint fotografies. Van disseccionar una sèrie de temes i a partir d'aquests temes que elles van escollir, doncs la Colita i la Maria Aurelia, la Colita va començar a treure fotografia i la Maria Aurelia va començar a escriure. Es pot dir que elles mateixes van ser les editores, evidentment redactores, però és que a més van fer el disseny del llibre, ben bé, no? Perquè van col·locar les fotografies, van col·locar els textos, els peus de les fotografies, les introduccions, els epílegs, ho van fer tot. Elles van fer aquesta maqueta de llibre i el van presentar per un munt d'editorials de Barcelona. I no, no el volia fer ningú. M'agradaria poder explicar una altra cosa de la nostra història, però és així. Us ensenyar algunes de les imatges que tenim al... Sí, ara sí, Mm. sap greu perquè us he fet tota la xarra sense imatges. No, no et preocupis. Anem a... Aquí estem. Aquest és el llibre i aquesta fotografia de la portada, per exemple, és d'un rodatge, d'una pel·lícula que la Corita va ser fotofija, que també va treballar com fotofixa a un munt de pel·lícules de la dita Escola de Barcelona. I aquesta era una pel·lícula que es deia Tal vez mañana. I apareixia, bueno, la protagonista en un moment donat llançava les sabates, etc. I la Colita va fer aquesta fotografia d'una sabata i van intentar fer aquest llibre. Ho fan amb la Maria Aurelia, aquesta és la dedicatòria del llibre, que diu a la memòria de mi querida i enyorada Maria Aurelia, d'aquesta reedició, que vaig tenir l'honor de redissenyar i de reeditar. Madre de la idea, autora del texto. El llibre, clar, no s'havia escrit en català. Al no poder ser publicat a Barcelona ni a Catalunya, ho va agafar Editora Nacional de Madrid, que era una editorial franquista, curiosament, però que en aquell moment tenia un director molt sensible, que va durar molt poc, per cert, però el suficient per tirar aquest llibre endavant, que era absolutament trencador i absolutament feminista, tant amb la forma com amb el contingut, etc. No? I aleshores, bueno, està escrit en castellà perquè el llibre finalment es va editar en castellà. A la memoria de mi querida y añorada María Aurelia, madre de la idea y autora del texto, nunca mis fotos estuvieron tan bien acompañadas. Bueno, i aquesta és per mi, que em fa una mica de vergonya, però bueno, Francesc Polop, amigo compañero, que rescató a Antifémina del baúl de los trabajos olvidados, lo restauró, la vistió, la lavó, la peinó, la defendió y nos la devolvió brillante como una moneda de plata. El llibre apareix al 77, es fan 3.000 exemplars, que no són pocs, són molts, per un llibre gran, de tapa dura, amb sobrecoberta. Ara no l'hem fet amb sobrecoberta, però sí l'hem fet amb tapa dura, cosit, relligat, un llibre important. Però en un moment donat fan fora aquest director i entra un altre que de sobte veu aquest llibre i diu però què és aquest pamfleto feminista on ens deixen aquí a tots a la societat patriarcal, ens posen verds, etc. I el retira. De tal manera que han sortit són uns 500 llibres i la resta és destruït.
Aquest llibre es perd en el temps, queda com un cert llibre de culte, no? Per a una sèrie de gent, feministes, col·leccionistes, etc etc. El llibre està tirat a l'època, important, però bueno, amb aquells tiratges en molt negre, en aquest cas inclús una mica passat de rosca, i totes les fotografies estaven molt tapades d'alguna manera, no? I jo la veritat és que, clar, vivint amb el temps que vivim, li deia constantment a la qualitat, hem de recuperar aquest llibre, no? Hem de recuperar per una qüestió, eh, realment és d'una actualitat increïble, no? La veu de la Maria Aurèlia sona com si ho hagués escrit ahir. El contingut continua sent absolutament trencador i malgrat que són imatges dels anys 60, 70, vivim situacions absolutament similars, no? On la dona continua sent un objecte, on la dona continua sent una dona mal pagada, on la feina de la dona no es contempla com a... El capítol del treball de la dona és molt bo perquè es titula Trabajo o faena, no? Les dones feien feines, i els homes treballaven. No sabem molt bé quina és la diferència. És òbvia, no? Una era pagada i una altra no. Es fa aquest llibre, desapareix, i en l'any... Bueno, jo parlava molt d'aquest llibre a la Colita i fins que ella em va dir, mira, Francesc, a mí me encantaría, pero este libro tiene la negra, así que tu mateix. Per casualitat, a l'Ajuntament, estant l'Ada Colau, es va posar en contacte amb mi, una dona molt sensible a tots aquests temes, i volien veure si la Colita encara es sentiria amb ganes de fer un llibre on parlés de la dona i tal, i jo els vaig dir, mira, la Colita ja no fa fotografia, però tenim aquest llibre. I aquest llibre és Antifemenina, escrit per Maria Aurèlia Capmany, amb fotografies de Colita. Els hi vaig presentar i van quedar absolutament esberlats, no? Perquè el llibre és impressionant. Va ser el moment de recuperar totes les fotografies. Durant 2 anys ho vaig trobar tot a l'arxiu. Vam treballar i digitalitzar totes les imatges, netejar-les, i per això ella parla de que la lavó la peinó, no? I la devolvió brillante, perquè és que de sobte les imatges en aquest moment estan fantàstiques, no? Clar, tot això pertany. La dona s'incorpora al Tabany en l'any 77, fotografia les dones a la fàbrica. Hi ha un capítol que es diu Descuartizar un cuerpo, que és ja servir la dona no ja com objecte sexual, sinó a més trossejar-la, no? I mostrar-la per parts, boques, cuixes, culs, pits, etc etc. Una altra de les sortides de la dona a l'època, que era prostituir-se. Aquesta és una de les meves fotos preferides perquè, a part de que sempre hi ha crítica, no? I com tu dius, està parlant d'aquesta objectivització de la dona, també hi ha una força, no? I una proximitat a la dona que no es veia a l'època. I deixeu-me que us ensenyi també com està feta la foto, no? Perquè aquesta proximitat i la fotografia que gairebé surt del llibre, no? És a dir, no és només la proximitat
hi ha aquest retrat com un respecte, no? Però sí, és la prostitució, però hi ha un respecte pel cos en aquesta, no? I llavors, decisions com maquetar la foto d'aquesta manera que surten del llibre, no? Em sembla fascinant. Efectivament, o fotografies aparentment com aquesta, no? Mm. És una muñeca hinchable desinflada sobre un llit. Moltes d'aquestes fotografies les fa per exemple, abans parlaven de descuartizar un cuerpo, no? També. Les mans dels maniquins, que curiosament entronca amb una part molt surrealista de la Colita. La Colita adorava el surrealisme, adorava els subjectes. El maniquí com a tal sempre és un dels subjectes preferits dels, dels surrealistes. Bueno, parlen de tot això. Mm, lo maco també d'aquest llibre és com la Colita, sense fer les fotografies per a aquest llibre, ha fotografiat a totes aquestes dones. I les ha fotografiat, mira, aquí torna a aparèixer. Um, les ha fotografiades les va fotografiar d'una manera espontània. I moltes vegades anava a fotografiar coses i fotografiava moltes dones que estaven fent coses molt normals en aparença, no? Um, però la Colita les mira i diu, os estoy viendo y estoy aquí. I perdó que parli en castellà perquè la Colita parlava català també, però se sentia més còmode parlant en castellà per la seva mare. Un tema... Parlava català pel seu pare, però a casa seva la seva àvia era també canària i tal, i aleshores parlaven molt castellà, no? I moltes vegades veia això, no? I us estic veient, no? Yo te estoy viendo, hermana, no? Vull dir, saps la famosa sororidad, no? I d'una forma... la Colita deia una cosa molt important, deia que el feminisme he de mirar la dona de forma compassiva, amb estimació, amb tendresa, amb amor, no? I sobretot com a figura absolutament denostada i, uh, i separada de la societat, d'una societat on pogués ser lliure i pogués créixer com a ésser humà, com a professional, com a persona, etc etc. I la Colita les mirava totes i el 90% de fotografies d'aquest llibre no estan fets per a aquest llibre. Aquesta fotografia que t'impressiona tant d'aquestes prostitutes que estan caminant pertanyen a un rodatge d'una pel·lícula de Jaime Camino, on ella va anar i el plano era unes dones prostitutes que venien, però quan elles tornaven per tornar a començar el rodatge, diguéssim, per tornar a rodar, ella les fotografiava per darrere, no? Però fotografiava alguna més, no? Hi havia allà els famosos, aquest parell, no? De la dreta que les està mirant, els que ella anomenava los babosos. Estaven los babosos, no? Mirant a aquestes dones, no? Bueno, la Colita, ja dic, no? Vull dir, ha fotografiat i aleshores apareix aquest llibre amb tot, no? Clar, hi ha fotografies com aquestes dones, no? Perquè també, òbviament, es parla de la bellesa. La dona que està a dalt era la portera de casa seva, que, va, que li va fer unes fotografies per donar-li a la seva família.
el seu aniversari, quan va complir 80 anys, i va fer una sèrie de fotografies. És a dir, en els seus viatges a Castella, a fotografiar les segadores del camp, aturava els 600 i de sobte hi havia dones segant i les mirava, no? Fent aquests treballs del camp. I realment fotografia era una manera de veure i de viure Mm. per la qualitat, no? I a més, un mitjà per arribar als altres. Perquè a part de que les fotografia, eh, acaba parlant amb elles i aquestes dones acaben venint, inclús els homes que estaven allà, que estaven els segadors i segadores, i posen per ella i s'estableix una reunió, una relació. Mm. La Colita estableix una relació, no és una voyeur a darrere d'un forat. Ella participa, s'embolica amb la gent, s'estima la gent i la gent ho sent així. I Mm. després, una de les claus més importants de la seva obra i del seu talent i de la seva vida, que és l'humor. Mm. Molt bé, amb aquesta idea de veure i de viure, potser podríem fer que el públic que ens està mirant ara també visqués una mica amb nosaltres i potser vol fer que ens queden de diàleg. Mm Eh, -hmm. si algú té alguna pregunta. Us passo algunes imatges, ja que estem aquí, que eren per la xerrada. Bueno, això pertany a la manifestació, a les manifestacions feministes d'aquell moment, amb la Maruja Torres, el Somorrostro, avui Villa Olímpica. El passeig de la Barceloneta s'acabava així, clac, i apareixia. I era tot això. Aquí va néixer Carmen Amaya. La Pedrera de Barcelona, la Qualitat va fer amb la Pilar Imeric una exposició just abans de la remodelació i de la recuperació de l'edifici. I l'edifici era un edifici de pisos on vivia gent que pujava a dalt i es tenia la roba, no? I que entre xamanelles tenien penjats els fils per estendre la roba, els dipòsits de vàter, etc, no? I abans de netejar-la vam fer una exposició que es deia La Pedrera cara bruta. Bueno, això és... També, mentre, Sí, sí, per si de digues. cas, mentre la gent es decideix a fer preguntes, potser ens podries explicar una mica aquest arxiu, no? Que està a les teves mans ara, no? A mi em crida molt l'atenció el Us fet... aniré passant fotografies, Sí, sí, així com he estat tan xerraire i tan poc. ja Eh? està bé, molt bé. En un dels capítols que es diu Barcelona, d'alguna manera recull Uh-huh. una mica tot. No? Sí. Digues, digues. La colita s'ha quedat a casa, no? És a dir, que ja és veritat que hi ha part del seu, el seu arxiu està el Menac, el MACBA, el Reina Sofia, però la gran majoria del seu treball s'ha quedat a casa amb tu, no? I és una decisió que em sembla molt interessant. Ens podries explicar una mica d'on surt aquesta decisió en comptes de donar tot el seu treball, per exemple, al Menac o... Vale. Aquest és un tema, és a dir, la Colita, a part, ha sigut una dona combativa en molts aspectes. També en la reclamació, d'alguna manera, del treball del fotògraf, no? I del respecte cap al seu treball. El respecte en el sentit, doncs, de cobrar
per ell i, de fet, quan la Colita plega, eh, comença a vendre, no a dipositar. Ella no entén per què un fotògraf té l'obligació de dipositar la seva feina. En tot cas, si ho fa és perquè vol, però no ha d'estar obligat, per tant, a fer-ho. Per tant, ella proposa als diferents estaments, tant a l'Arxiu Nacional de Catalunya com a l'Arxiu Municipal de Catalunya, com a la Filmoteca de Catalunya, perquè té un extens treball com a fotofixa i l'Escola de Barcelona, va fer molt cine també. Va fer també a l'Arxiu Campalans, a l'Arxiu Polític del PSC, va vendre part del seu arxiu. Negatius, no còpies en paper, sinó negatius, i contactes, i va vendre, en alguns casos, inclús amb drets d'autor, com és a l'Arxiu Nacional de Catalunya i a la Filmoteca. A l'Arxiu Municipal no va vendre els drets, ni tampoc a Campalans tampoc, perquè hi fossin, no? Llavors ella va posar un preu i va vendre una part del seu arxiu. Quina part es va guardar la Colita? Es va guardar el que a ella li interessava més d'ella mateixa. De forma generosa també el que ha venut als arxius ha venut fotografia molt important, és a dir, molta part. Però d'algunes sessions, doncs algunes se les va quedar ella, etc. Llavors el que jo tinc de la Colita és una part del seu arxiu, que és el seu arxiu personal. No personal en el sentit de familiar, o de pertany al seu, sinó el que ella va escollir d'ella mateixa. Hi ha fotografies molt importants, evidentment, que d'alguna manera són fotografies icòniques i que estan aquí. La Colita entén que aquesta ciutat encara no està ben bé preparada per no solament arxivar, que és una cosa que està molt bé, arxivar, protegir, el que la Colita deia mausoleos. Ho són, el cadàver està perfectament embalsamat, perfectament guardat, a la temperatura que correspon, però també és tal com està ara. Ella considerava que no s'estava fent un treball de difusió de l'obra dels fotògrafs. És la seva opinió. Ella diu, amb tu, Francesc, que jo conec molt bé la seva obra, he treballat molt amb ella, i li portava ja tot el management de la seva obra des de fa 10-15 anys, em va dir, amb tu compro temps. Temps per veure si s'organitza d'una vegada aquest famós Museu de la Fotografia. Tenim uns fotògrafs en aquest país increïbles, d'una alçada impressionant, Catala Roca, Maspons, Pomés, Colita, Pilar Aymerich, Collviera, i després a la resta d'Espanya, però a Catalunya
és inversemblant la gran quantitat de fotògrafs meravellosos, de col·leccions com Fotocolectània, que està fent un bon treball, però la Colita en aquests darrers temps hem mogut molt la seva obra. Mentre jo estic treballant a l'arxiu, estic digitalitzant, estic guardant i fan toc-toc i hi ha algú que respon, saps? Ens proposen exposicions i les duem a terme i les posem en marxa i les proposem. I la meva tasca, fins que a veure si un dia tot això s'arregla, si no, doncs hauré de caure en el parany, possiblement, difondre la seva obra, donar-la a conèixer abans de portar-la als arxius. Estan funcionant, jo no dic que no, estan funcionant i estan fent molt bé la seva feina, estan guardant molt bé, estan arxivant molt bé, però jo crec que s'han de fer més coses, moltes més. I amb la fotografia s'han de fer més coses, no pot ser només esperar a que els fotògrafs i fotògrafes la palmin, no? Vull dir, i acabin deixant el seu arxiu allà, donant-lo, no? Són la memòria, evidentment, no? D'aquesta ciutat, d'aquest país, d'una època, d'unes èpoques, de moltes coses, però un respecte, no? Molt bé. I fer alguna cosa més que guardar. Molt bé, doncs amb aquesta idea de fer memòria ho deixem aquí. De nou, moltíssimes gràcies, Francesc, per parlar amb nosaltres avui i a tots vosaltres per haver-nos acompanyat en aquesta conversa i seguim amb altres diàlegs. Sento una mica haver estat possiblement una mica d'allò, no sempre responc a preguntes, però no normalment faig una exposició. No, no, ha estat molt bé. Molt bé. Si us dic, us anuncio que estem fent Antifèmina, estarà durant 2 anys circulant per Espanya, que estarà a Barcelona l'any que ve al Hub, al Museu del Disseny, i després a més llocs, i abans també a Santiago de Compostela, a Sant Sebastià, a Sevilla, però que ara estem amb l'exposició Para un roto i para un descosido a la Bienal Xavier Miseracs, que aquest any li dedicaven a Lee Miller i a Colita, cosa que li hagués agradat molt perquè Lee Miller era un déu per ella. I una cosa que penso que us podeu connectar en el canal internacional o el que sigui, o ho podreu veure, es presenta el dia 27 a Televisió Espanyola un programa Imprescindibles que basat en s'havia de fer amb Colita, l'any passat es va posar en marxa al novembre, ella estava aquí i ella seria el fil conductor, però va morir. I havíem de començar a fer-lo al gener. Aleshores, jo pensava igual que no es faria, però els realitzadors i tal van dir que sí, que ho volien fer. Televisió Espanyola té molts problemes del carrilet, del canal en català, de la Televisió Espanyola de Sant Cugat en aquella època, del canal català. Hi ha moltes entrevistes, moltes coses, i s'ha agafat com a guia l'exposició d'Antifèmina, de com arriba l'obra a Madrid, que estic allà com a comissari, i com comencem a muntar-la a la Sala Goya del Círculo de Bellas Artes. I crec que, si esteu interessats, és un molt bon programa
sobre Colita. Escoltareu la seva veu, veureu la seva imatge, veureu a gent com Laura Terré, com Rocío Santa Cruz, com jo, com Anna Mayo, com gent de la seva època, amics, parlant sobre ella i crec que tindreu encara una visió molt més àmplia, tot i que és molt difícil perquè Colita és immens. Molt bé. Que, Moltíssimes gràcies i prenem nota de tots aquests futures exposicions i programes i mantindrem la connexió amb la Colita. Molt molt bé. bé, moltes gràcies a tots, Gràcies a gràcies tu. a vosaltres, ha estat un plaer i aquí estem pel que necessiteu. Vale? Molt bé, moltíssimes gràcies, Francesc. Gràcies a Gràcies tothom. a vosaltres.